Els fiscals Joan Carrau i Pedro Arrac han interrogat avui l'expresident Gabriel Canyelles pel cas Bonsai. És el darrer cas de corrupció que s'investiga i té a veure amb les gestions que es van fer la passada legislatura des d'un consorci públic, el CAIP Patrimoni. Canyelles, que va declarar el febrer pel cas Andrats, imatges que veiem en imatge, ha estat citat com a imputat a la comandància de la Policia Nacional a Palma i ha quedat en llibertat amb càrrecs. Després de deixar la política, Gabriel Canyelles va dedicar-se a l'activitat privada com a assessor i també president de la Fundació Illes Balears, investigada, per cert, per un conveni amb l'Ajuntament d'Andrats. També ha declarat pel cas Bonsai avui a la Policia Nacional dos responsables de l'empresa Atlas, implicada en la investigació. Amb calma.